Un nou dia arriba a la ciutat i els carrers semblen els de sempre. Però avui no hi ha ningú. Estàs sol. Desperta en la teua ciutat un dia nou. Has d'obrir uns altres camins. Sent la ciutat. Recorre els seus carrers. Esforça't per trobar altres carrers que et porten a altres llocs. Llocs que estan ací des de sempre, però que ara són nous, perquè tu els mires amb l'impuls del teu esforç. Desperta, guard. Els carrers semblen sempre els mateixos, però són distints perquè pots canviar-los. La teua ciutat és sempre la mateixa, fins que tu la canvies, mirant-la d'una altra manera. La ciutat és teua i de tots. Recórre-la, agafa-la, viu-la. En ella hi ha molt més del que penses, molt més per descobrir. Desperta, quart. Al teu Ajuntament tenim un compromís amb tu.